Remulla. Primero remulla. 2 días. 2 días a remulla. Vale. Se fica en el turmix, sí. La salchichufa és molt grossa, no? Carn. Vale, se fa una pasta. Mira, mira. Y hola. Mira, Fredo. Y la abuela lo tira ahí. Está haciendo chata. La abuela. És faena. Ayude. No. A ver, papá. A ver. Veus? La boca tota en el perolet. És que costa de llevar perquè no vull ficar els dits. Vol que l'ajude? No. Què és això que tens en les mans, Joan? Què és això que tens ahí? Un rascador? Per rascar-se l'esquena? Sí. O una forqueta molt gran? Què és això? Què és? Eso. Eso va cuatro. ¿Estaba en el cuarto? Fredo. ¿De aquí? En el cavall. Abuela. Ah, en el cuarto de l'abuela. Molt bé. Veus, ara l'abuela va triturar més xufa. Sí, mitja roc, xata. La bola va fer-la ben bo. Ben bona la va fer l'abuela, sí. Un cartó i tot. A veurem. Fartons de quins? Ui, que jugar a ja. Uf, 2 ja només. doncs no patxegues, perquè jo no vull. A ver. A ver. Més xachi piruli. Què és això? Nena. Mira, Ay, yo creo. s'ha caigut la clau? Ah, pues que va. Sí, fica un poquet d'aigua, no? Poqueta, Perquè no, la que vols. Quan menys sàlvia, Com no salga, mira, ja. més sabor al xata. Mira. Se me echa, ben hecha. Eso se lleva en el colador y se aprieta. Muy bien. Para que traiga el suco. Se va 2 ¿Y viatges. on compra la xufa? Al mercat. Quin mercat? Així és xosos. Mira, Nadine. Nena. És de xosos. Espera, que estic gravant com se fa la xufa, la xata. A ver. Tu vols la xata de l'abuela? Sí. Però ara que tardarà 2 A hores. ver. Després se A congelar. ver. Ara no, després. Ja no cal que ho graves més. Ja està. Bueno, ya, entonces se fica ahí. I ara se torna a ficar una poqueta més d'àvia perquè això encara no té prou. Mira. Sí, ya lo cola, ¿no? Sí. Un color té, I aquí un altre ahí, però jo va reveient este. Que quin color té, dic. Què? Més horchatero. No, Que està molt condensat, molt concentrat, Mira. I sí? No parla bé perquè no vol, saps? Sí. El pelea. El meu got vols agarrar? Això té feina. Te creus tu que... Ara duré a Laura a la casa de ma cunyà. Volen anar a dir. Que volen anar els xiquets, claro. Sí. I jo el xiquet a vegades un poquet. Aquesta és a les 11, saps? Ai, però ara la calor, fer la siesta